Moltes felicitats, Amics i Circ, un projecte que és únic a Europa, que es porta fent molts anys. Jo vaig tenir la sort de participar-hi un temps a partir de 2015 i que es du endavant gràcies a la feina de moltes persones, tècniques, escoles, agència de salut pública, voluntaris i voluntàries mentors, talleristes, i que és un projecte molt complex, però a la vegada molt complet. I aleshores els hi donem, entre cometes, models que els hi faciliten o el llenguatge o inclús el conèixer el barri, o acabes d'arribar i t'has d'incloure en un espai que és totalment desconegut, tindre algú que et pugui acompanyar, ensenyar-t'ho. És com un germà gran o germana gran. Crec que també és millor que tinguin un espai per poder parlar amb una persona, perquè també ens hem trobat a vegades casos que nens o nenes s'han obert amb el seu mentor o mentora. Potser el fet això de tenir una persona que veuen que està per ell, per ella, i n'hi ha nens i nenes que s'han obert bastant, i a nosaltres a vegades fins i tot ens han arribat coses que tu potser a dins de tota la classe amb tots els nens no t'has adonat. Jo crec que això és una oportunitat que amb ells els ajuda a créixer millor, de forma positiva. La verdad está bastante, mientras que él espera el día martes, que normalmente va los martes y jueves, el jueves va de acompañamiento de Paula, y la verdad está encantado y esperando estos días para que llegue, ¿sabes? Estoy muy contenta de conocer este proyecto, estoy muy contenta porque yo he visto a mi hijo cambiando, porque la rutina del cole es una rutina de cada día, son los mismos amigos, la misma profe, el mismo ritmo, eso. Pero con el cambio yo lo he notado en mi hijo, ahora está más tranquilito, ahora está más, le gusta jugar, respecta al amigo, respecta al compañero más. Y la verdad se lo pasa muy bien, sobre todo con las mentoras que las sacan fuera del barrio, se las llevan a visitar Barcelona y eso les gusta. Nosotros, por suerte, sí, tanto una como las otras dos les ha gustado, han probado y de momento hasta el día de hoy, pues la verdad que muy contento. Gracias por hacernos este proyecto y apuntar todos los niños. Para mí estoy encantada. Moltes felicitats, Amics i Circ, que sou uns cracs.